Diverses entitats ja preparen la nit de les bruixes. Aquestes són les notícies més llegides d'aquesta setmana a Ràdio Tordera. En el 5, dos equips del Girona, el Barça i l'Espanyol es proclamen campions del 25è Memorial Josep Barceló. Aquesta va ser una edició especial per l'aniversari de l'esdeveniment i per incorporar per primer cop la categoria femenina. En el 4, Tordera està en risc extrem de patir un incendi, segons la darrera actualització del mapa de perill bàsic d'incendi forestal. Segons aquest mateix mapa, Tordera és el 124è municipi de Catalunya amb més condicions de patir un foc. I en el 3, Albert Bassas rebrà el Premi Honorífic de Ràdio Tordera 2024. El torderenc serà guardonat el pròxim 26 de juny a la Gala de l'Esport Torderenc per la seva àmplia trajectòria com a periodista esportiu i després de viure una temporada completament històrica amb el Girona Futbol Club, sent l'speaker de Montilivi. En el 2, diverses entitats ja escalfen motors per la segona edició de la nit de les bruixes. L'Associació d'Artesans, la FET, l'Associació de Dones Torderenques i la Colla de Diables ompliran d'activitats al Parc de la Mullera el pròxim 6 de juliol. I la notícia més llegida d'aquesta setmana és que Tordera tornarà a fase d'alerta per sequera la setmana vinent. Això, compte, és una bona notícia. El municipi surt de la fase d'excepcionalitat gràcies a les darreres pluges i la pujada de reserves.